we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell. A love no one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie, running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. Yeah, you wrecked me. I put you high up in the sky, and now you're not coming down. It's slow. Tenemos a 12 relevos en el día de hoy. You know, tonight I'm feeling a little out of control. Is this me? You wanna get crazy? Cause I don't give a... Just in it, feeling unusual. I don't care 'cause this is
crazy. Let's go. La verdad, este año lo que más nos ha ayudado ha sido el tiempo. El tiempo es extraordinario y para que la gente disfrute en este triatlón es muy importante tener un buen mar, como lo que hemos tenido esta mañana, y tener una buena organización en la carretera, como en el run que se ha hecho. Esto yo lo veo de fábula, porque las familias que han venido con todos sus hijos se lo están pasando, ahora mismo se lo están pasando de primera aquí en este camping, porque estamos, como camping familiar, estamos preparados para todo lo que conlleva las familias, los niños, la diversión, la animación, y a más los padres que han participado, pues supongo que estarán encantados. Han estado todavía en estos momentos, están acabando la carrera y llegaremos a buen fin con el tiempo que hace, como el año pasado. Hemos aumentado casi en un 30% más que el año pasado porque lo ha dado el tiempo, porque lo ha dado el bla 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 de unas personas a las otras y porque lo lleva en sí el camping como ayuda y también la organización que lleva este triatlón, creo que en realidad es un gran éxito. Find the lovers at the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. So go all you can eat, fill up the bag and fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how you can believe that we make it. Molt bé, la veritat, ha sigut un circuit molt,
molt bé, he disfrutat molt. L'aigua fins la primera boia, al ser sortir de tot, única tots, half com relleus, se m'ha fet una mica dur. Feia un any gairebé que no nedava amb neoprè i al principi se m'ha fet una mica dur, fins que no he agafat el ritme, i llavors en bici he disfrutat un piló. M'ha agradat molt el circuit, ha sigut bastant planer, m'he trobat molt bé, i el córrer, doncs, se m'ha fet una mica dur al final, però he disfrutat molt perquè es va arran de platja, et vas creuant amb altra gent i així, el camí de ronda fins l'escala, i la veritat és que molt bé. Moltes gràcies. Adrià Muñoz. Bé, bé, molt bé, ha sigut molt entretinguda, és un circuit molt maco, que es neda aquí a la platja de Sant Pere Pescador, que és un lloc molt idíl·lic. A més, a les 7:30 del matí sortia el sol, un sol vermell, i la veritat és que molt bé, un ciclisme espectacular i una carrera de peu molt dura. La llarga d'aquí un temps, de moment farem les curtetes, que són una miqueta més fàcils. La llarga potser d'aquí un parell d'anys. Quin és que t'agrada menys de les tres? De les tres disciplines, la que menys m'agrada, no t'ho sabria dir. Potser la bici és el que menys m'agrada, el que se'm dona pitjor. Natació i peu molt bé. Natació i peu molt bé. Jo era nedador abans, llavors la natació molt bé, molt content, i a peu també molt content. El meu pare i la meva família en pau descans eren de Gósol i tenim una casa allà a Cal Mitjaire i bueno, cada any toco la Patum i tinc família allà al Berguedà, sí, sí. Com has trobat la ballena? La ballena? Doncs la veritat és que molt bé, a veure, els que som de Berga ens sap greu que hagi marxat de Berga, el Selfish, però aquí la veritat és que és paradisíac, no? El càmping és increïble, el recorregut... Tot i que a mi m'agradava molt, el d'allò aquí és molt més pla, és més rodador amb cabra, que em va millor. També anar del mar m'agrada més. Vull dir que, bé, la veritat és que és una cursa molt ràpida i molt divertida, molt bon ambient, molt familiar. Ahir vam poder venir amb els nens, fer l'aqualó, i bueno, és tot un cap de setmana en família i llavors acabar competint, no? No, clar, aquí és diferent, aquí vens, aparques, estàs en un bungalop i estàs amb la família tranquil·lament, no t'has de desplaçar i això al final a nivell d'estrès és important. A mi, clar, a mi m'agrada tot, m'agrada la muntanya, m'agrada el mar, m'agrada pla, m'agrada pujar, vull dir, m'agrada l'esport i l'important és que es pugui fer i que puguem transmetre aquests valors també als nostres fills i a la família i passar aquí el cap de setmana. A vosaltres. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard, said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. Kills me, makes me feel alive. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard, said no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard.
till it burn down this river every turn. Hope is our four-letter word. Make that money, watch it burn. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. And I feel something so wrong. We're doing the right thing. I could lie, could lie, could lie. Everything that drowns me makes me wanna fly. Baby, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Say no more counting dollars, we'll be counting stars. Estem molt contents d'aquesta segona edició del Selfish Half Three Alone aquí de la Costa Brava. Aquesta segona edició ens ha fet un cap de setmana espectacular i hem tingut una presència, inscripció de curses. Amb totes les proves del cap de setmana hem estat amb 760 triatletes, dels quals 540 han sortit tots amb sortida única a la cursa protagonista, que era el Half i el Ballena d'avui el diumenge al matí. Sí, realment aquí la gent està molt contenta perquè és un entorn especial per poder passar un cap de setmana fantàstic amb la família, sense presses, amb els companys, i prova d'això és que ahir vam servir a la pasta party per més de 900 persones i avui la paella, que estan fent aquí davant quatre paelles magnífiques i les aniran repetint, també estem pensant, la paella està prevista també per més de 900 persones de paella. Per tant, això vol dir que la cursa agrada, que no hi ha pressa per marxar, que aquest entorn permet aquest tipus d'activitat de cap de setmana i, per tant, fantàstic de poder fer esport en família. Sí, jo entenc que nosaltres a l'hora de poder realitzar un triatló en aquestes característiques, amb un resort com aquest, que amb ocupació plena hi caben més de 5.000 persones, per tant, d'infraestructura per poder albergar una prova d'aquestes característiques, clar, ara en temporada baixa, quan ja estan a punt de tancar, doncs poder acabar d'aprofitar un cap de setmana amb ocupació màxima, doncs és interessant a nivell econòmic i a nivell doncs, de promoció, segur. Una postal. Avui hem tingut... Avui, la boira que vam tenir l'any passat, que ens va donar molt de feina a l'hora de la sortida, aquest any ens ha respectat, hem tingut un sol i un temps fantàstic, amb el que al matí era una bassa d'oli i ha anat la natació perfecta. Tot normal. A la bicicleta hi ha hagut algunes caigudes, com és habitual, perquè amb 540 persones que volten en bicicleta és normal que algú caigui, però no hi ha hagut res rellevant. O sigui que ara estan ja a la cursa a peu, acabant, amb el que de moment estem contents. Moltes gràcies a vosaltres. Sink in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn. Sink in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn. Sink in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn. Sink in the river, the lessons I learned. Everything that kills me makes me feel alive. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. I tenim aquí a Paula Jiménez Fonguera.
som aquí amb el Pol Gimeno i les primeres impressions. Un dia molt de calor, i bueno, com t'has trobat? Perquè arribes amb una bona avantatge. Doncs sí, home, fa calor ara al final, però per sort, com hem sortit ben aviat. Fins que no hem començat a córrer o així, tampoc he acusat molt la calor. Però bueno, la natació a principi molts cops, és maquíssim nedar amb el sol que està sortint, m'encanta. Després en bici, doncs, s'havia quedat molt confort i he apretat tot el que he pogut, baixant-me l'avantatge, i després doncs, a córrer, doncs, no sé, arriba el segon. Enhorabona, tenim a mentrestant l'Albert. Saludes que terminen aquesta segona posició del pòdium. Enhorabona. Els deixem aquí a saludar-se l'un a l'altre. Aquí tenim primer i segon. Enhorabona. Només te volia demanar una cosa més. Clar, has anat apreciant un poc el marge amb el company, sobretot el darrer bocí. Tu t'esperaves aquesta primera plaça en el dia d'avui? En quin moment has sentit que sí, que podies aguantar i fer primer? No, home, jo sí que intentava, estava dintre els meus plans, intentar arribar davant amb la bici, però no sabia com respondria corrent, sempre passa gent. I quan he vist a la segona volta que més o menys mantenia el ritme i jo encara em tenia bastantes forces, doncs ja m'ho he començat a plantejar i ja l'últim gir ja he vist que hi era massa distància i sí, ja he vist que podia guanyar. Molt bé, doncs aquí el nostre campió que pensa en vosaltres i que el vostre aplaudiment i la vostra presència és fonamental. Ara sí que tenim el tercer a la fila de les quatre ara. Robert Pareño Sampé, Fastriano, tenim a podium masculí a la bona Albert. El nostre 2018, Esther Hernández Cagaúga, de Reus Plom. I mira, quin relleu, segon relleu absolut, primer relleu mixta. Martinelli Tim, a la bona, segon relleu absolut, primer relleu mixta. I segueixen arribant a tres. Bueno, ha sigut molt emocionant, molt cansat i hem disfrutat molt tots en família. El teu punt fort quin és? Bueno, a mi no tinc cap punt fort d'allò. El que passa és que vaig tot més o menys igual i el que m'ha agradat molt avui ha sigut la natació perquè hem vist sortir el sol i ha sigut magnífic. Nedar al mar i veure sortir el sol ben vermell ha sigut, bueno, molt emocionant. El que passa que a mi m'agrada més la bicicleta. La bicicleta ha sigut, bueno, era molt plana, però bueno, tot i així m'ha agradat, posar tota la rosca i anar al màxim. Bueno, es que bueno, el corrent ha sigut ja un aguantar fins a l'arribada. Tot i així m'ha costat, ha sigut el segment que m'ha costat més. Massa pla. Per mi sí. Jo sí. M'agrada més Berga perquè era pujar, baixar i ostres, és més, com més complet. Però bueno, aquí, aviam, tampoc ha estat malament. Sí, l'any passat vaig venir i fa tres ho vaig fer a Berga, la mateixa participació a Berga, i em va agradar molt.